El que veuen en pantalla és un mapa de Catalunya que reflecteix l'evolució de la pandèmia i també la situació actual, i amb dades actualitzades, les últimes dades de les quals disposem per part de la Generalitat de Catalunya són les dades corresponents a la setmana de l'1 al 7 de novembre, que és el que veuen en pantalla. Doncs amb aquestes dades a la mà podem dir que Molins de Rei ha aconseguit controlar l'evolució de la pandèmia després de 6 setmanes amb una taxa de propagació superior a 1, que això volia dir que la pandèmia es mantenia amb una evolució constant. Doncs bé, ara aquesta taxa, la taxa RT, es troba per sota de 1, concretament en 0,98 punts, i això fa que els experts puguin afirmar que la pandèmia ara mateix està estabilitzada a Molins de Rei, una situació que no passa, per exemple, amb dades de la Generalitat en poblacions veïnes com el Papiol, que té una taxa de 1,29, per tant superior a 1, o fins i tot també amb taxa en poblacions com Corbera de Llobregat, on aquesta taxa és de 1,03. Ara, en pantalla, poden veure aquesta evolució de la pandèmia. Per exemple, si anem des de finals de setembre, que era quan la pandèmia es trobava en un moment més crític a la ciutat, si anem corrent aquest eix temporal, veiem com la situació ha anat millorant al conjunt del país fins a arribar al 7 de novembre, on ja hi ha bastants municipis en color verd, i un d'aquests municipis en color verd és justament Molins de Rei.